Tinc una finca i, en que sigui costós, pues, bueno, m'agrada d'alguna manera conservar-la. Bueno, doncs el procés, una volta tens estrat o fet en el propietari, és buscar els guardaboscos, que n'hi ha un a cada municipi, i llavors ell te fa una autorització per tallar els pins, que ell creu convenients, els guardaboscos o la gent de medi ambient creu convenients que hi ha que llevar. Pues, per exemple, si hi ha pins que estan torts, que estan en perill de que caiguen, moltes vegades n'hi ha que s'estan morint, moltes vegades n'hi ha que estan completament aferrats i tens que separar-los. N'hi ha també moltes vegades que estan molt espessos i hi ha que llevar-ne algun de mig perquè entri una miqueta de llum i els altres s'afavoreixen. És una cosa que realment és lògica, és lògica. Com que tots hem partit, pues, a treballar cap a altres bandes de, en su turisme i tal, pues, és veritat que el bosc està abandonat, s'ha deixat, entonces està en molta malesa i bueno, és una intervenció forta. La primera intervenció és una intervenció forta, però alguna vegada que s'ha fet això, per suport, és molt més fàcil conservar-lo. Com es pot veure per tot el bosc, que hi ha que passar o el tractor en la trituradora o en llocs que no pot anar el tractor, passar una desbrossadora. Moltes vegades la feina té que ser molt manual perquè hi ha moltes bandes i molts de boscos que no hi podem entrar en maquinari. Hi ha diferents tipus de maquinari, si no hi ha tractor també hi ha trituradores que són un tipus robot que pots arriar a bandes una mica més complicades. I bueno, es fan en terra. Llavors una volta s'ha fet en terra també hi ha que passar els pins. Els pins es tallen, els que t'ha marcat la gent de medi ambient, i es poden els restants a un altari que la gent t'haurà comunicat quina és la més adequada. Si són pins molt vells, si són pins molt joves, tenen molta rama seca, en tenen poca. A voltes hi ha pins joves que no se'ls ha llevat una rama mai, comencen les rames en terra i hasta dalt. I hi ha pins vells que potser sí s'han podat antigament i les rames estan molt amunt. No pots pujar massa perquè el pi quedaria esgarrat i també entraria molt de soleil i això no és bo pel bosc, el bosc té que tenir la seva humitat. Es lleven pues, les que són més perilloses pel foc. Tipus tepa, tipus argelagues, tipus coscoll. Això és molt interessant llevar-ho, però llevar moltes vegades hi ha plantes que o tenen un interès botànic o simplement, com és el tema de per exemple, un romaní, per seu fet és polit. O hi ha també hi ha ginebres petits, hi ha arbocers. Una feina d'aquestes, quan està acabada, és un jardí. I és un jardí que si ella la tens plena. I jo penso que es té que respectar i que és interessant que hi hagi gent que sempre es vagi animant a fer alguna coseta més. Aquí per passejar és una mica més complicat, ja. És una pena Eivissa perquè realment tenim molta paret de pedra, tenim un paisatge molt polit. És un patrimoni natural que Déu mos ha dat en aquesta illa i que l'estam abandonant massa. Penso que la gent tindria que mentalitzar-se una mica, que és algo seu, repeteix algun patrimoni natural que tenim i que l'havíem de conservar, sebre mantendre les parets de pedra, sebre mantendre les feixes netres i conservar-lo un poc. Realment, a veure, amb un poc de voluntat es pot fer. Cada dos, tres anys mirar de fer una mica de manteniment. És meu, és polit, la gent es para a mirar-s'ho i t'agrada, no? Però és complicat, és complicat. Te lleves el perill d'incendis i te fas un jardí. Queda net, queda polit i, a part, és una seguretat contra incendis. Pues fent net un bosc, te pots trobar moltes de coses. Perquè aquí mateix ha sortit una antiga païssa que ni l'amo sabia que hi fos. Una altra banda, desgraciadament, no fa gaire vaig entregar un pressupost d'una feina que hi havia tres cotxes que l'amo tampoc sabia que hi fossin. Però tres cotxes que feia més de 40 anys que eren. I te trobes molta classe de brutó. I coses que són increïbles que la gent abandoni el bosc. L'altre de part de fer net, moltes vegades també es fa llenya, depèn de quin bosc se'n fa més, se'n fa menys, i s'aprofita, clar, està.